Bé, doncs ara aquesta xerrada porta per títol, un títol llarg, Estudis de base per a la gestió de la flora amenaçada de molleres. Vale? I de les molleres, en concret, del Parc Nacional. Sí? Llavors, som la Gemma Domènech i el Nil Escolar, i nosaltres vam estar treballant tot el 2020 amb aquest projecte. Vam estar fent molt treball de camp i vam estar informatitzant dades i després fent la cartografia i escrivint una mica els resultats que hem obtingut. La idea original de tot això, d'aquest projecte, és de l'Aaron Pérez, que és un investigador de la UB, i es va coordinar amb altres investigadors, com per exemple l'Ampar també, o la Carme Casas de Vic, i gràcies a unes ajudes del territori, doncs, les ajudes que donen espais naturals, hàbitats i espècies, doncs, van demanar aquest projecte, que pot ser el que... la idea general del projecte és intentar fer un seguiment i uns estudis en flora amenaçada de molleres per al futur poder fer uns plans de conservació o de recuperació d'aquestes espècies amenaçades. Llavors, quan diem espècies amenaçades, parlem d'espècies que estan dins del decret, un decret de flora amenaçada a Catalunya, es va publicar el 2008, i el 2015 hi va haver una modificació que va incloure briòfits dins d'aquesta flora amenaçada. Llavors, el que fa interessant potser el projecte és que de les 11 espècies, sembla un equip de futbol el que vam fer, es van elegir 11 espècies de flora amenaçada dins del parc i 6 d'elles són briòfits. Les altres 5 són plantes vasculars. Us parlo de quines espècies hem fet l'estudi. Dels briòfits són 6, 3 són esfagnes. Potser us sona Sphagnum magellanicum, que és el que és una miqueta més conegut. Sphagnum fuscum, que és una espècie molt rara, que tenim a aiguamolls 5 poblacions conegudes. Sphagnum centrale, també molt rara, també a aiguamolls a la Vall d'Aran. I després una hepàtica foliosa, Milia anòmala, una pleurocàrpica, que és Tomentinum nitens, que en tenim aquí baix, i em deixo alguna cosa? Politricastrum, que és una politricàcia que tenim allà davant, a la zona de Son del Pi, al Pla de la Font. I bé, aquests són els briòfits que hem fet el seguiment. I després, les plantes vasculars, doncs, 3 ciperàcies, que són 3 càrecs, càrecs diandra, també l'única població catalana que es troba a la Vall d'Aran també. Càrecs lesiocarpa i càrecs limosa, que també són bastant abundants a la Vall d'Aran, en el seu context, però a nivell català és molt raro, no? Quines plantes més? Una cua de cavall, un Equisetum fluviatile, que la vam seguir també sobretot a aiguamolls, i finalment Drosera longifolia, que també hem seguit les poblacions. Llavors, per què aquestes espècies i aquest hàbitat? Doncs bé, amb el bagatge que hi ha al grup, a través de l'Himnopirineus i de molts estudis que s'han fet durant anys de molleres, doncs s'ha conegut molt bé noves poblacions, noves localitats, i la majoria d'elles estan restringides al parc. Casualment, la majoria d'elles tenen entre el 50 o el 100% de les poblacions catalanes dins del parc. Llavors, això facilita una mica la feina en el sentit de dir, si anem a fer el seguiment d'aquestes espècies tan rares, com a mínim, la majoria estan en la mateixa vall i podem muntar parcel·les de seguiment en la mateixa vall, o bàsicament a l'hora de fer la cartografia ens facilita molt la feina perquè podem treballar amb 5 espècies directament. Per exemple, tota la zona d'aiguamolls, aquí de les 11 espècies hi ha 10 espècies de flora amenaçada, només en aquesta zona. Després hi ha algunes altres poblacions aïllades, tant per la zona estricta com la zona perifèrica, i per exemple, on ens trobem ara, doncs hi ha 2 espècies. Aquí baix hi ha Sphagnum magellanicum, un briòfit, i Tomentinum nitens, un altre briòfit. Llavors, això ens ha facilitat la vida, perquè hem pogut focalitzar-nos sobretot en poques valls i trobem moltes dades. Llavors, passem la pàgina. Això d'aquí és el que es coneixia abans de fer el projecte. Aquestes són les cites bibliogràfiques que hi havia d'aquestes poblacions. Molt bé, aquí ja ens centrem en la vall d'Aiguamolls, que és una reserva integral, del parc té 3 reserves integrals, llavors Aiguamolls n'és una, Trescuro n'és una altra, i en part és perquè tenen aquests valors d'espècies amenaçades i perquè l'hàbitat és prou singular. Nosaltres hem treballat amb diferents accions.
per treure aquestes dades útils que ens serveixin per redactar plans de recuperació i de conservació en un futur. La primera acció ha sigut retrobar totes les poblacions i fer una cartografia, una georreferenciació precisa d'aquestes poblacions. I a més, paral·lelament a les cartografies hem fet censos demogràfics, de totes les poblacions. Aquí us fem un tastet, no? Més o menys hem treballat amb dos tipus de cartografia, una cartografia de polígons i una cartografia de punts. Ara us ho explicaré en més detall. I per tant, doncs bé, tenim aquí, per exemple, les 5 espècies de plantes vasculars que apareixen a aiguamolls i apareixen a ruda. Passem a aquesta. Tachant. Aquestes són les 11 espècies. Molta lletra, però l'important són aquests colorets. Aquí tenim les espècies, aquí tenim les localitats que es coneixien i aquí tenim el que hem trobat i el que no hem trobat. Llavors, així en resultats grans, per lo que és hem fet diferents accions, no? Una això de la georreferenciació i la cartografia. Llavors, hem fet molta bioprospecció i hem vist que 3 localitats, no els hem retrobat. Són Polytrichastrum longicetum, que era l'única població coneguda dins del parc, no l'hem retrobat, malauradament. Sphagnum centrale a Colomers tampoc, i Sphagnum magellanic comarratera tampoc. Això ha disminuït en algunes, com per exemple Polytrichastrum, doncs ara mateix no som conscients si hi és o no hi és, perquè la cita era confusa i ens va costar molt, no la vam trobar. Però per altra banda, hem trobat 13 localitats noves en el conjunt de les espècies. La majoria d'elles s'han trobat en alguns enclavaments específics, com per exemple un enclavament que hem trobat força interessant és a sota dels estanys Cloto a Colomers. Hi ha 2 bassetes petites que hem trobat 5 d'aquestes espècies que hem fet el seguiment, només en aquelles bassetes. Sembla que tenim una... Sí. Són bassetes molt petites que més o menys tots us sonarà el que és la bassa negra, no? És una torbera aranesa amb aquesta vall d'aiguamolls, doncs venen a reproduir una miqueta petites bassaneres i acompanyen una mica la flora que ja té la bassanera, que la bassanera ja és prou peculiar, doncs és una flora similar a la que apareix en aquestes bassetes. Molt bé. El dibuixet aquest? Sí. Llavors, com hem fet la cartografia? Bàsicament, quan hem trobat espècies, poblacions, que feien més de 3 metres quadrats d'àrea d'ocupació, a través d'ortoimatge hem cartografiat, hem contornejat i per tant hem fet una cartografia de polígons. Ara, quan no feien 3 metres quadrats, el que feien eren punts precisos de GPS. Llavors, bàsicament, al final el que hem tingut pels briòfits, cartografia de punts, en general, alguns briòfits també tenien poblacions més extenses de 3 metres quadrats, com és el cas de Sphagnum magellanicum aquí baix, però en general això, briòfits, punts i plantes vasculars ho hem tractat tot amb cartografia de polígons perquè les àrees d'ocupacions eren prou grans com per fer un polígon. Llavors, paral·lelament a quan estàvem fent la cartografia a camp, fèiem també un cens demogràfic. Llavors, el cens consistia bàsicament en una àrea coneguda, que és una àrea... utilitzàvem un rectangle de 20 per 10 centímetres i la tiràvem a l'atzar dins de l'àrea d'ocupació de l'espècie. Llavors, juguem sempre amb tres àrees conegudes, o juguem amb triplets. La primera grapa que tiràvem, miràvem la freqüència de la presència-absència de l'espècie en aquella població. En la segona grapa, segona àrea, miràvem el recobriment percentual de l'espècie. I en la tercera miràvem tant el recobriment percentual de l'espècie com el nombre de ramets. Per què parlo de ramets? Perquè bé, totes les espècies que hem seguit són espècies clonals, ja siguin ciperàcies que són rizomatoses o bé els briòfits que es reprodueixen asexualment, la majoria són clonals. Llavors, tractar d'individu és molt complicat, és pràcticament impossible, hauries de fer la genètica d'aquests ramets. Llavors, nosaltres, la unitat de mesura ha sigut el ramet, i això que us deia, la primera grapa, si treballem amb triplets, això és un grup de 3 i això és un altre grup de 3 que hem tirat a l'atzar. En el primer grup de 3 hem mirat si hi ha presència o absència de l'espècie, en el segon
en la segona grapa hem mirat el recobriment i en la tercera hem mirat el recobriment. Sí, en les tres presència i absència. Clar, al final el que tens és, si tu mires el recobriment de la segona, també veus si hi ha presència i absència. I en la tercera grapa, si tu mires el recobriment i mires el nombre de ramets, també saps si hi ha presència i absència. I a més, aquesta tercera grapa ens va molt bé perquè podem fer una regressió lineal, no? I podem estimar només amb el recobriment el nombre de ramets, perquè aquí coneixem la densitat. Llavors, al final el que hem fet són estimacions del nombre de ramets de les poblacions. Un moment. Llavors, en la primera també mirem presència-absència d'elements reproductors, vale? Ja siguin donzelles, flors, fruits, o bé en les criptògames doncs hem mirat esporòfits o estròbils, en el cas de l'equiseto. I en la tercera ja no mirem només presència-absència, sinó també contem si hi ha flors, fruits, donzelles, o bé si hi ha esporòfits. Vale. Bueno, ja hem buscat aquest lloc per fer la xerrada, bàsicament perquè estem a sobre dels estanys Trescuro, no? Que és això que us dèiem de la reserva, que és una reserva integral, i on hi ha dues de les espècies que hem fet el seguiment. Llavors, el que us comentava, ja aquest és el que ens queda aquí a l'esquerra, amb aquesta banda d'aquí, no? Són dos estanys, doncs aquest és el que ens queda aquí a l'esquerra, i aquí el que us deia, en alguns casos hem treballat amb cartografia de punts i en alguns casos cartografia de polígons. Vale? Això és Sphagnum magellanicum i això és Tomentinum nitens. Potser els podem passar perquè els vegin, no? Sí, vale. Passanera, vols explicar? Sí, bueno. Bé, això és el mateix, l'únic que en alguns casos, en algunes espècies, què ha passat? Que les espècies eren tan poca cosa que hem pogut fer un cens complet de totes les espècies. Vale? És el cas de Carex diandra, per exemple. Només hi ha 8 taques d'aquestes en una localitat concreta, com és Bassanera, i per tant ens ha permès recomptar tots els ramets, tant els ramets fèrtils com els ramets vegetatius. No? Vale, això passem. Perfecte. Ja, és més cartografia. Bé, exemples de la cartografia que hem acabat obtenint. I llavors, algun exemple del cens demogràfic que hem obtingut, no? Amb aquesta metodologia que us he explicat de les àrees, de les grapes. Per exemple, Sphagnum fuscum, és una espècie força rara, només hi ha també 5 taques a la Vall d'Aran, doncs ens ha permès estimar que tenim 64.000 ramets, 64.000 ramets de Sphagnum fuscum al Parc Nacional. Vale, perfecte. I que en total hi ha un número de punts de 5 localitats. Vale? És a dir, al final el que hem fet és estimar ramets. A més, com us deia, doncs, si tenien esporòfits, sabem que d'aquests 64.000 ramets, 680 tenien esporòfit. Vale? Per tant, sembla ser que s'estan reproduint sexualment. Vale, alguna de les espècies que s'ha seguit, com és Carex lasiocarpa, Carex limosa i Equisetum fluviatile, el 2013 ja es va fer un cens a través d'un treball de la llista vermella del Parc Nacional, ja es va fer un cens d'aquestes espècies i per tant això ens ha permès comparar les dades demogràfiques del 2013 a ara. Llavors, remarcable destacar que hi ha 1 milió menys de ramets de Carex limosa a la Vall d'Aran, i això segurament es deu a que la cartografia que hem fet nosaltres potser ha sigut de més precisió. Tampoc la gent que va treballar en el seu moment, el 2013, era un encàrrec que van fer molt ràpid i van fer el que van poder. Però bueno, això, hem pogut precisar una mica més el nombre de ramets que tenim actualment. No? Bueno, segurament l'estimació era molt més a l'engròs, era a base de polígon, d'àrea, diguem, d'ocupació, i tirant mostres així a l'atzar, però després assimilant que tot el polígon pràcticament és igual. Això pot fer que pugi molt el número de ràmets. Això és el que creiem, bàsicament. És molt complicat comptar, quan no són individus aïllats, si has de comptar ràmets. Sí. Sí, o l'àrea d'ocupació que vam marcar nosaltres en el mapa era diferent perquè vam fer-ho amb bastanta més precisió, no? Llavors
Bueno, bàsicament les molleres són molt heterogènies a nivell d'hàbitat i, per exemple, Carex limosa té una ecologia molt concreta, no? Llavors tu quan vas a la Pleta de Saboredo, una localitat de Carex limosa, Carex limosa requereix un nivell d'inundabilitat concret i justament on hi ha un bonyet, una comunitat com a Messirpus, no? A Messirpetum, ja no s'hi posa. Clar, si tu allò ho entens tot com a la mateixa àrea d'ocupació, segurament estàs fent un viatge i com més en detall siguis fent la cartografia, doncs més aconsegueixes. Esperem que sigui això. Sí, és curiós. És curiós perquè Carex limosa, precisament, a Saboredo vam trobar una nova localitat. És a dir, l'àrea d'ocupació, en principi, l'hem incrementat, no? Però el nombre de ramets, no. Vale, sí. Bueno, faig com la part de les altres accions. Vale. Llavors, una acció ha sigut aquesta, la cartografia i els censos, que us acabem d'explicar. També vam instal·lar uns seguiments a llarg termini, unes parcel·les de seguiments per a aquestes espècies, que us explicarà la Gemma. A més, també al llarg del calendari el que hem anat fent és fer anotacions de fenologia de totes les espècies, per conèixer-les millor. I vam fer inventaris florístics per caracteritzar ecològicament bé les espècies. En un futur, si es volen fer reforçaments d'aquestes espècies, doncs conèixer bé l'hàbitat on creixen. I dues accions que, després, també hem analitzat molt bé les pertorbacions i les amenaces en cada localitat. I finalment ja vam fer dues coses fora de camp. Una és, vam fer un experiment de replicació d'esfagnes, Sphagnum magellanicum i Sphagnum fuscum, a través de caulidis. Al laboratori el que vam fer és tallar alguns esfagnes i amb els caulidis veure si rebrotaven. I amb això podem fer un protocol, també per si es volguessin fer reforçaments, doncs hem fet un protocol, ha sigut força exitós l'experiment i hem vist que rebroten força bé. Llavors, a través de caulidis es podrien sembrar o escampar aquests caulidis. I finalment, una de les coses que no us parlarem avui, perquè encara estem treballant amb això, en dues espècies d'esfagne, també Sphagnum fuscum i Magellanicum, vam fer la genètica. Hem analitzat la variabilitat genètica de les poblacions de dins del parc i també de poblacions forànies, també amb la mateixa intencionalitat de realment veure si és una amenaça, si no hi ha variabilitat genètica i si es volguessin fer si volguéssim agafar una població donadora, on l'hauríem d'anar a buscar. I això aquí és una feina que encara hi estem treballant i ho estem analitzant i per tant tampoc no us en parlarem en profunditat. I ara la Gemma us parlarà dels seguiments, de les parcel·les de seguiment i d'altres coses. Canviem micro o estàs fent... Sí. I la petaca. La tinc aquí. Aquí dalt es fico això. Vale, doncs, pel que fa a les parcel·les de seguiment, bàsicament vam fer rectangles, com es veu aquí, d'un mínim de 5 per 10 metres de costats i fins a 25 per 10. L'objectiu de fer això, bàsicament, és que aquestes parcel·les es puguin retrobar i es puguin remuntar més o menys al mateix lloc per tal de fer seguiments de l'evolució d'aquestes espècies. Vam fer un total de 17 parcel·les i cadascuna incloia una o més espècies. Si les podíem incloure més, estalviàvem esforç. Com veieu aquí estan georreferenciades amb un pi, el riu, la direcció, la inclinació de la parcel·la també notàvem, i després també teníem un tub d'un experiment que s'havia fet abans, doncs l'aprofitàvem per referenciar-lo a partir d'angles i a partir de distàncies, que això ens portava bastant de temps perquè al final volem que serveixi pels pròxims anys. Llavors aquí vam fer servir, ens vam basar en el mètode del Zingan, és un llibre de mostreig, i sí, sense més importància, bàsicament dividíem aquests rectangles en rectangles més petits, amb 16 i 25 rectangles, depèn de la mida. Llavors, en cadascun, primer menciono que pel Tomentinum nitens, que és aquest quadrat vermell que veu aquí, fèiem com mini parcel·les dintre la parcel·la gran, perquè és una de les espècies en perill d'extinció, però que no van fer censos totals, com ha dit el Nil, d'algunes espècies que es podien comptar tots els ramets, i volíem censar com a més detall. Llavors el que fèiem érem com quadrats més petits dintre del quadrat gran, que després ho veurem. Passem? T'ajudo. La logística.
Ho aguantes tu? Vale. Pues en cadascun, o sigui, això és la parcel·la, diguem, i en cadascun dels sectors deien presència i absència de les espècies que hi haguessin. I, per exemple, aquí, d'Sphagnum magellanicum, teníem només presència en aquests 3 quadrats verds i Tomentinum, doncs, en tots aquests quadrats verds. També feien presència i absència d'elements reproductors, com ha dit el Nil, de fruit, flor o estròbils, estròbils i esporòfits en cas d'Equisetum i briòfits. I dintre de cada sector també ficàvem grapes, que és el que ha explicat el Nil abans, però que en lloc de tirar-les aleatòriament ho ficàvem com d'una manera regular per saber que mostrejàvem com tot el sector. Aquesta és la manera, bàsicament, però bueno, simplement repetíem aquest patró cada vegada i de cada grapa fèiem el mateix que fèiem en els censos, dir presència-absència en la primera, recobriment en la segona i recobriment més remets en la tercera. I això en totes. I a part, en cadascuna de les grapes caracteritzaven l'hàbitat, és a dir, dèiem tipologia d'hàbitat amb fitofisiologia, diguem, i el nivell freàtic amb 5 classes de nivell freàtic. I això què ens permetia? Doncs poder relacionar aquestes característiques de l'hàbitat amb la presència de l'espècie i amb l'èxit reproductor que tenia. Que això veurem que és la següent acció perquè totes estan com interrelacionades, llavors em aniré creuant, però bàsicament era això. Llavors també dic que en la parcel·la, dins la parcel·la i en una àrea com buffer de 10 metres al voltant eren, crec, dèiem les pertorbacions. Com a pertorbacions mesuràvem nivell de trepig amb una escala del 0 al 3, amb 0 gens de trepig i el 3 com molt trepitjat, mesuràvem herbivoria i mesuràvem també el número d'ejeccions que observàvem i de quin animal. També miràvem la forestació en quant al número de pins joves i plàntules que entraven dins la mollera, que són possibles amenaces per la mollera i per les espècies que estem parlant, i senyals de sequera. Per exemple, en els esfagnes veien com quedaven esblanqueïdes perquè perdien la clorofila degut a una falta d'aigua. Que això és degut, per una banda, al canvi climàtic, però també el trepig pot accentuar aquest efecte. Llavors, bàsicament, el principal efecte que hem notat és la pastura, la sobrepastura i el trepig està amenaçant aquestes espècies. Per exemple, aquí a Trescuro no hi havia molt efecte de la pastura, però tot i ser reserva integral també entre aquests ramats, i creiem que s'hauria d'alguna manera regular la pastura per tal de protegir aquestes espècies o almenys aquests hàbitats. Després la forestació, que també es veu com els... no sé si esteu veient Trescuro, però com els pins van entrant dins la mollera i això més a llarg plaç, no a curt termini, pot arribar a ser una amenaça. I en quant a sequera, doncs el mateix. Canviem de diapo. Ara us explicaré una mica... Aquest és el mostreig que fèiem en les parcel·les petites pel Tomentinum nitens, que bàsicament ficàvem les grapes amb aquesta disposició, com en 3 línies, i fèiem el mateix. L'únic que, no tenim sectors de mida gran, sinó que cada sector era com una grapa. I teníem com aquesta presència-absència que es veu aquí, simplement per tenir més detall d'una espècie que és molt petita i que està en poca quantitat, en general. No sé si... això és una foto de... Sí, no sé si es veu gaire. Sí, potser sí. La següent acció era estudiar la fonologia d'aquestes espècies. Ho vam fer anant a les localitats durant tot el seu període de creixement i mirant quin tipus d'elements reproductors trobàvem. I això ens va permetre, per exemple, veure que hi ha 3 espècies que en cap moment van veure elements reproductors, que eren Milia, Anòmala, Sphagnum magellanicum i... Sphagnum fuscum sí que vam trobar, i el Tomentinum. Que això és rellevant, segurament és degut a que estan lluny del seu òptim ecològic i això pot fer que no tinguin forces per fer aquesta reproducció sexual. Perquè en Milia sí que vam trobar reproducció asexual a partir de gemes. I bàsicament aquí es mostra la relació entre l'hàbitat i l'èxit reproductor, que és el que comentava abans que havíem fet amb les parcel·les de seguiment. En negre són els números de presència-absència de l'espècie i en vermell de presència d'elements reproductors, i aquí hi ha el tipus d'hàbitat i el nivell freàtic. 1 i 2. El nivell freàtic 1 és que està per sobre, és a dir, és positiu, hi ha aigua per sobre del terra, i el 2 és que està 10 centímetres per sota. Llavors, Drosera vam veure que pot viure entre nivell freàtic 1 i 2 de classes, i després que el major número d'individus hi ha més presència en la catifa limnogènica, amb un 0,50, una freqüència de 0,50 en aquest hàbitat,
Però, en canvi, pel que fa als elements reproductors, l'hàbitat més exitós és el de bassetes d'aigua amb aigua distròfica, que és aquest 0,62. I en segon lloc, el Tophieldo sirpetum cespitosum, que és un tipus d'hàbitat. I això pot ser molt útil a l'hora de prioritzar hàbitats en quant a la conservació o fer accions de regulació de la pastura, saber quins llocs és més rellevant per a aquestes espècies que no passi el bestiar, perquè òbviament no es regularà tot arreu. I passo a la següent opció, clar, ja no n'hi ha. La següent acció és caracteritzar ecològicament les espècies. Bàsicament, com ja ha avançat el Nil, vam fer inventaris florístics, en què fèiem la llista d'espècies que es trobava juntament amb aquesta espècie objectiu que teníem, i mesuràvem pH, nivell freàtic i conductivitat. Llavors, amb això podíem saber amb quines espècies sol aparèixer aquesta espècie i en quines característiques, de cara que si volem emprendre prospeccions per trobar noves poblacions o fer plans de recuperació o reintroducció, saber quin hàbitat anar a buscar o quin hàbitat anar a actuar. Llavors, com a conclusió, bàsicament, hem pogut aprofundir en el coneixement d'aquestes espècies, que es tenia poca informació o es coneixien poblacions però de forma molt poc precisa i hem pogut anar i precisar. I això creiem que pot ser molt útil de cara al parc a fer plans de gestió i recuperació d'aquestes espècies. Per últim, remarcar la importància que aquests seguiments es segueixin fent en quant a les parcel·les, ja que estan muntades i estan allí per poder veure com evolucionen, perquè ara hem captat un moment de temps, però l'interessant és veure les tendències d'aquestes poblacions. I això és tot, no sé si vols afegir alguna cosa, m'he descuidat alguna cosa, però preguntes, suggeriments...